Bon dia des de Sant Boi de Llobregat. Avui, divendres 3 de febrer del 2012, segons el calendari oficial occidental, estic al parc de la Muntanyeta, a la zona del mini estanc, on hi ha aquesta estàtua i aquest escenari, on a vegades es fan concerts, reunions i coses d'aquestes. Avui estem a 0,1 graus positius i la notícia és que ahir no va nevar i ja veiem avui al cel que sembla que avui tampoc, encara que fa fred. Cap allà està Barcelona, que bé, està ennuvolat i amb contaminació com sempre, no? I això. Per cert, avui felicitacions al meu oncle de València, Ramon Latorre, que compleix 67 anys. O sigui, que passeu un bon dia i demà més bons dies des de Sant Boi de Llobregat. Que us vagi bé.